primera moció que tractarem és una moció de Plataforma per Catalunya per controlar la radicalització de l'islam a les mesquites d'Olot, que no va poder entrar per hores en el ple passat i que en aquest, doncs, senyor Mulleres té la paraula, m'imagino, no? Senyor Mulleres, sí. Sí, moltes gràcies. Tinc la boca una mica seca. Seria possible, senyoreta de Tres Serres, que no és l'ampolla d'aigua? Veig que té una aquí sense... Jo no estic al servei seu, vull dir que ho demani qui toqui, gràcies. Potser m'hauria de pintar de negre perquè me la donés. Bé, en tot cas, si vostè és mal educat, jo crec que hi ha d'haver una persona que potser ha de... Gràcies per l'aigua. Bona tarda, un plaer tornar a veure'ls i les cares de nou, a la majoria de vostès, alguns no els hi veig la cara, perquè s'han donat d'esquena, i un plaer fer-ho dins del marc de la legalitat vigent a l'estat espanyol, malgrat que aquí veig que des de que jo m'he anat a aquest ple doncs falten retrats i falten banderes. Seré breu, ja que avui hem tingut un ple molt feixuc, en paraules de l'amic Josep Guix, i pel tema bàsicament dels pressupostos i les ordenances fiscals. El motiu de presentar aquesta moció és perquè ens ho han demanat molts olotins i olotines als carrers. Des del passat mes d'agost, en què els terroristes van atemptar a Cambrils i a les Rambles de Barcelona, moltes persones estan preocupats. No oblidem que a Olot hi ha 3 mesquites. A Olot, a part del monotema que tots vostès coneixen, perquè sembla que aquí portem molts anys i només es parla d'això, doncs també hi ha altres preocupacions i altres inquietuds entre la gent del carrer. Nosaltres hem fet aquesta moció esperant que l'aprovin. Imagino, perquè els conec, que buscaran qualsevol excusa per no votar a favor d'una moció que presenti Plataforma per Catalunya. Bé, això diu molt de la tipologia de gent que fa les coses, no? Jo crec que els hi costarà, eh? Els hi costarà trobar argumentacions per votar en contra d'això que demanem. I aquest vot en contra, després lògicament ja ens encarregarem que els olotins i olotines s'enterin i s'assabentin de per què ho fan, no? Jo els recordo que quan jo estava on estan vostès, Plataforma per Catalunya va estar 8 anys aquí, i aquí on estic jo, per exemple, estaven aquests senyors que avui em donen l'esquena, més d'un cop Plataforma per Catalunya els hi va aprovar i els va votar a favor de mocions que ells feien perquè creien que eren coses de sentit comú i temes que afavorien la ciutadania olotina. Bé, per preservar la pau i la cohesió social i impedir que les mesquites, com va passar a Ripoll, i els imams que estan al davant, doncs es radicalitzin i no es converteixin en fàbriques de jihadistes, doncs en concret posem a la seva votació aquestes 4 mesures. Primera, exigir el certificat d'antecedents penals als imams que exerceixin a les 3 mesquites d'Olot. Segona, controlar que els imams tinguin l'acreditació per poder exercir com a tals. Tercera, que es facin seguiments periòdics amb les gravacions dels sermons dels imams a aquestes mesquites. I quarta i última, demanar la documentació per conèixer la procedència
dels fons econòmics i materials per obrir i mantenir aquests centres de culte. Confiem en el seu sentit de la responsabilitat i en el seu seny. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Mulleres. En nom de tots els grups contestaré jo com a alcalde. La meva resposta doncs és clara, estem absolutament en contra de la violència, estem absolutament en contra de qualsevol mena de violència i especialment estem horroritzats d'aquella violència que es pot exercir contra pobres ciutadans que estan passejant per un lloc o que estan només purament volent expressar la seva opinió posant una papereta dintre una urna. Estem absolutament en contra de qualsevol mena de violència. Però això no, també estem absolutament en contra, és a dir, això no pot ser un que acabi condemnant a una determinada comunitat, a un determinat color de pell o a una determinada àmbit social, sinó que creiem que la violència acaba sent un problema individual, acaba sent un problema de persones que perden el seu seny, que perden el senderi, que es converteixen en, perden fins i tot el qualificatiu de persona i per tant nosaltres estem per treballar individualment doncs, que aquestes persones no puguin doncs, fer mal a ningú. Dit això, estem convençuts que Olot és una ciutat on la convivència és un dels nostres valors. Això ens ho reconeixen a per tots. És sovint que ve gent aquí a preguntar com treballem i com es fan les coses i quin és el model de convivència que hi ha a la ciutat, hem sortit fins i tot a mitjans internacionals doncs com a exemple i crec que això ve sobretot a nivell educatiu, d'aquesta famosa mesura que varen fer de repartir els nois amb necessitats educatives especials entre totes les escoles d'Olot, fins i tot les escoles amb concertades i fins i tot les escoles privades. Això que no ve d'ara sinó que fa anys i anys i anys que s'està fent, ha permès doncs, que la integració i que la bona convivència a la nostra ciutat sigui una norma i estem absolutament disposats i compromesos a mantenir-ho i a estimular-ho. Ens sembla que la seva moció de les coses que ens proposa res va en aquesta línia i per tant hi votarem en contra. I torno a tenir la paraula, senyor Mulleres, si vol afegir-hi alguna cosa. La veritat és que no esperava res més de vostès. Gràcies. Molt bé. Doncs, si els sembla, posarem la proposta de votació. Vinga, vots a favor? Vots en contra? Unanimitat. Per tant, la proposta queda rebutjada per unanimitat i passarem al punt següent,